Doncs no solament és el bàsquet, o sigui, el bàsquet és potser la peça fundamental, no? Però porto gent d'atletisme, porto gent de diferents, de golf, de diverses coses ara, o sigui, però he fet de tot. El conec a conseqüència de que vaig fer l'últim curs, el setè de batxillerat, a l'Institut de Lleida. Llavors, allí a l'institut vaig tindre uns companys que estaven jugant a d'huracans i a conseqüència d'això vaig tindre bona relació amb ells i em van decidir que anés a entrenar allà. Allà vaig conèixer el bàsquet. Bueno, el millor és ser entrenador, com a conseqüència de que sempre he estat en contacte amb gent jove, amb gent que té ganes, fins avui. Sempre són gent que quan ho fan bé estan contents, quan ho fan malament també. O sigui, generalment necessiten un recolzament sempre de la persona que els porta. Doncs molt content perquè precisament un dels que més importants és la medalla de forjador de la història esportiva de Catalunya. O sigui, l'ha de donar la Generalitat i el president Mas llavors em va fer entrega d'aquesta medalla. És una cosa molt, molt adient. Sí, tinc posat sempre la tele a la NBA i tots els partits de la Lliga Espanyola, quasi tots els segueixo. En principi, el Barça. Potser sí que és a conseqüència de tindre un equip tants anys amb una divisió nacional espanyola. O sigui, li dona un caire més important, però pràcticament vaig començar també jugant al bàsquet masculí i que també van pujar a la primera, a un equip de Cervera, gent de Cervera, que tots érem companys, van pujar a primera divisió nacional, o sigui, vam estar jugant un any a primera divisió nacional i després hi havia un torneig que va baixar una espècie de categoria que era el Gonzalo Aguirre i allà jugàvem Osca, València, Tarragona, Barcelona i Lleida. Bueno, potser va ser l'ascens a primera divisió nacional de l'equip femení de Cervera, un equip de noies, quan van pujar tots tenien 15 i 16 anys i vam jugar a Girona i a Girona ens vam classificar per pujar a primera.